Hola, com estàs? Benvingut a una nova meditació del quadern de meditacions. La meditació d'avui està pensada pel perdó, per perdonar, per perdonar-nos també a nosaltres mateixos i doncs el que sigui que haguem de perdonar. Espero que gaudiu molt de la meditació. Ja sabeu que em podeu seguir a Instagram, em trobeu com vilmamontoliu13 i que aquí baix teniu tota la informació dels meus serveis a la meva pàgina web. Moltes gràcies. Adeu! Acluca suaument els ulls. Comença mica en mica, de forma amable, connectant amb la teva respiració. Intenta fer inhalacions i exhalacions cada vegada més suaus. Pren-te el temps que necessitis. Poc a poc, poc a poc. Tots els pensaments que se't puguin creuar a mida que connectes amb la teva respiració, imagines que els fas fora a l'exhalar. M'agradaria que t'imaginessis que t'envolta un bonic aire de color rosa. Quan inhales, prens l'aire d'aquest color. Pots sentir com tot el teu cor s'omple d'amor i compassió a inhalar l'aire rosa. Ho vas fent mica en mica, mica en mica, mica en mica. Ara m'agradaria que t'imaginessis al bell mig d'una bonica plaça. És una plaça circular molt gran. Sembla que està al mig d'un poble, però estàs tu sol o tu sola. Voldria que t'imaginessis un banc al mig de la plaça. T'hi acostes i t'hi asseus. I en el moment en el qual t'asseus en el banc, apareix també asseguda al banc la persona amb la que us heu de perdonar. La observes, esteu compartint espai, la mires i de forma generosa li somrius. Aprofites per agafar-la de la mà. Li parles pausadament i amb amor. Parleu com mai ho havíeu fet fins ara. Aprofites per dir-li totes aquelles coses que et costa de pronunciar, tot allò que et costa posar en paraules. La màgia de la meditació et permet fluir amb els missatges. Quan heu acabat de parlar, us feu una forta abraçada.
Pots sentir com de la teva boca hi surt un aire fosc amb tot el rancor. I en cada inhalació entra més i més perdó, més d'aquesta energia que acabes de generar. Sent com si anessis afluixant el nus que sents en el teu interior. Pots visitar aquesta plaça tantes vegades com necessitis. És normal que et faci falta fer aquesta meditació diverses vegades. No passa res. Visita la plaça i perdona al teu propi ritme. Moltes gràcies per meditar amb mi un dia més. Sempre és un honor que escollis la meva veu.